Bé, doncs anem ja a la segona ponència, que serà la de la Lídia Serratusell, que és cap de l'àrea de reparació i atenció a la víctima del Departament de Justícia, i és una persona doncs, ja molt coneguda perquè ja fa molts anys que té aquesta responsabilitat i per tant té molta experiència acumulada sobre el tema doncs, i una visió que necessitem en tot cas per reflexionar sobre els temes que tenim avui. Bé, moltes gràcies, Josep Maria. Moltes gràcies a tots per estar aquí. Fa impressió veure tota la sala tan plena. Gràcies també a l'acolliment que ens ha fet el Centre d'Estudis i a la iniciativa de Save the Children i de voler-nos convidar. Jo seré una mica positiva perquè vull ser-ho, perquè ens cal ser-ho, i començaria amb una frase que penso que és d'on partim. I la vull dir directament perquè entenc que amb tot el treball que hem fet fins al moment, amb el treball que estem fent i amb el que haurem de fer, penso que tenim un bon sistema d'exploració a menors i víctimes vulnerables. I escoltant a la jutge islandesa he pensat, com deia la Carme, i amb altres companys aquí dels equips de Sumenten i Penal, dius, doncs no estem tan malament, no? I tampoc és que ens donem flora. Però, evidentment, ens cal millorar i, per tant, penso que hem de millorar, però que això és un moment que és o ha de ser una oportunitat per fer aquesta millora amb la confluència de tots els que estem aquí sentats i amb tots els departaments implicats. Quan em va trucar l'Emil per dir vull que vingués a la taula rodona i jo pensava jo per a què, vaig dir bueno, què vols que expliqui aquesta taula rodona, l'encàrrec era una mica de dir bueno, explicar què fan els equips d'assessorament tècnic penal, com feu aquesta exploració judicial i en quin moment esteu cap al camí del Barnahus. Vale? I això és el que intentaré reflectir en la meva presentació i també poso a debatre algunes qüestions perquè després en el debat posterior bueno, a veure si us crido una mica l'atenció i puguem fer aquest col·loqui. Per començar, i aniré molt ràpida, explicaré el que són els equips d'assessorament tècnic penal per la gent que no sapigueu qui són, que aquestes alçades penso que espero que sí, que ja els conegueu. Vale? Són equips que estan formats per psicòlegs i treballadors socials de l'àmbit de l'execució penal, que estan al Departament de Justícia i que assessoren els òrgans judicials a demanda seva perquè realment les sentències puguin ser més individualitzades i personalitzades tant en víctimes com en encausats. Actualment tenim 5 equips distribuïts per Catalunya que estan en seu judicial o molt a la vora de seu judicial. Vale? Tenim Barcelona, que dona cobertura a tota la província de Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona i Terres de l'Ebre. En general fan diferents programes específics tant amb persones encausades o penades com amb víctimes o testimonis. Darrerament, i ja veureu, les demandes que se'ns demanen més són amb víctimes i testimonis, en funció també de les exploracions judicials i de l'estatut de la víctima del delicte, sent cada vegada menys les demandes que ens fan sobre encausats i persones penades. I a més tenen una altra funció molt específica, que és que han d'anar a ratificar l'informe pericial en l'acte de judici oral, fet que no sempre és un tràngol gratificant ni agradable per a aquests professionals i per tant necessiten una bona preparació. A línies generals, us he fet aquí una evolució dels programes que més o menys del 2000 al 2018, els equips es van conformant l'any 88, o sigui que ja tenen una llarga experiència, però sí que la idea del suport a l'exploració judicial es va començar a néixer a finals del 90, a principis del 2000. El 2000 vam tenir una única demanda de suport fins a acabar aquest any, el 31 de desembre de 2018, amb gairebé 1.000 demandes de suport a l'exploració judicial. Val a dir que no només són sobre menors o víctimes d'abusos i agressions sexuals, sinó que també són sobre qualsevol tipus de maltractament físic o que hagin estat testimonis d'alguna situació de violència domèstica en l'àmbit de la família. O també poden ser, encara que no siguin menors, víctimes vulnerables, com poden ser amb alguna discapacitat intel·lectual. Vale? A hores d'ara ens representa gairebé el 40% de les demandes que ens arriben a tots els equips d'assessorament tècnic penal, doncs és això, un 37-40% són sobre dur a terme un suport a l'exploració judicial. Però bueno, com deia, nosaltres vam començar, o es va començar en l'any finals dels 90, principis del segle XX, els començaments sempre són diferents,
i difícils, i on us volia dir d'on veníem i d'on som, perquè les coses no sempre hem acabat ara amb aquestes magnífiques instal·lacions que tenim a la Ciutat de la Justícia i en altres palaus de justícia també, sinó que, bueno, en principi d'on partíem? De que teníem poca demanda, bueno, ja heu vist, un, dos, tres casos, havíem de convèncer els òrgans judicials, jo era una mica d'anar a vendre el tàper, no? Jo, a bon llamar a su puerta, teníem la resposta de que els jutges, jo ja tinc fills, jo ja sé com entrevistar-los, també, i deies, bueno, doncs no, o contaminareu el relat i a veure què fareu. Era així, vale? Havíem d'adequar els espais, abans estàvem, bueno, si recordeu els companys de Barcelona, estàvem a Lluís Companys i aquells espais eren els que eren, vale? I per tant havíem d'intentar adequar la sala, que llavors estava la saleta just en l'espai on estaven els psicòlegs i els treballadors socials. Ens calia fer una formació, perquè amb això també hem de ser molt rigorosos i havia de tothom tenir una formació adequada en fer una entrevista i com s'havia de fer aquesta entrevista. Generalment acabàvem fent una o dues exploracions setmanals, però com a algo molt anecdòtic. ¿Vale? Bàsicament, l'enregistrament audiovisual o la feien els professionals de l'equip d'assessorament penal o els Mossos d'Esquadra, però sí que teníem equips que anaven amb la càmera a mà per tot el territori per poder fer les gravacions i utilitzaven elements tan... bueno, recordareu el que eren les cintes DVD, els disquets i aquests ordinadors tan fantàstics i meravellosos. On som ara? I podem millorar, eh? Bueno, heu vist l'increment de la demanda, no donem a l'abast, això sí que és seriós. Vale? Per tant, com que no donem aquest abast i no estem en tots els partits judicials, hem hagut de ser més eficaços i eficients i per tant hem de fer utilització de les videoconferències, és a dir, en un sol dia aglutinem totes les demandes d'un partit judicial de la província de Barcelona, per exemple, i pues, a través de la videoconferència nosaltres estem amb el menor a l'espai de la Ciutat de la Justícia, però així tota la comitiva judicial no s'ha de desplaçar. I a més, també per donar més agilitat en el tema, en el cas que no ens demanin credibilitat del relat, en el mateix moment o dos dies posteriorment fem un informe sobre aquesta exploració judicial, amb la qual també ajustem els terminis en donar resposta. La utilitat per als òrgans judicials. Aquí tenim des d'un grup d'entusiastes que hem fet aquesta prova, aquesta bona guia, d'altres que no, que segueixen no utilitzant el suport a l'exploració judicial, perquè tampoc és obligatori. Per tant, bueno, va en funció del partit judicial que hi hagi i de l'interès que tingui el jutjat. Sí que tenim més espais adequats, no només la Ciutat de la Justícia, en els diferents palaus de justícia que es van creant nous, s'intenta que també hi hagin aquestes sales, si més no a Girona n'hi ha una, a Tarragona n'hem adequat una, a Terres de l'Ebre també i a Lleida, dins del que és el seu propi espai on estan els equips, també han adequat una sala per fer-ho. Com hem dit, la formació és bàsica i a hores d'ara tenim uns professionals altament qualificats i formats i realment són formadors d'altres professionals. És més, a vegades tenim dificultats en saber quina formació donar-los perquè realment són ja popes ells mateixos, amb la qual cosa, bueno, és una garantia. Però sí que s'ha de reconèixer que ens calen professionals que quan s'incorporen en aquests equips ja tinguin aquesta formació, perquè si no nosaltres ens costa com uns 30 anys en poder-los donar tota la formació i capacitació perquè realment esdevinguin independents amb la seva forma de treballar. Hem passat d'una exploració diària a exploracions, d'una exploració setmanal a exploracions diàries. A més, també tenim un retén de professionals que estan de guàrdia per si hi ha alguna urgència o emergència que s'hagi de fer una exploració. Només a Barcelona es poden fer unes 14 exploracions a la setmana, amb el que això suposa de cara a l'esgotament dels professionals. Hem incorporat, i això és una novetat, tot aquest enregistrament audiovisual en el sistema d'Arconte 2, que és un sistema que té el sistema judicial, on es graven totes les exploracions, les actes de judici oral, tot i tot queda incorporat en el sistema de l'expedient judicial, amb la qual garantim que hi hagi la custòdia de la prova, no hem de moure CDs ni hem d'enviar coses, i a més evitem multiplicitat de les intervencions perquè tothom que demani pot tenir accés, sempre i quan el lletrat de l'Administració de Justícia ho autoritzi, a poder veure aquesta exploració. I a nosaltres també ens serveix per poder fer la descàrrega si hem de fer un informe posterior.
entraré amb els objectius. Ja hem parlat abans que com s'havia de, que per què nosaltres volem fer aquesta exploració, perquè volem que es faci en un context diferent a el que podria ser davant del jutge i el fiscal, que no és, pot ser molt, molt intimidatori per al menor, i per tant li volem donar totes aquestes garanties de contenció, perquè volem que el relat d'aquest menor realment sigui molt de qualitat i que no hagi d'anar repetint i fent dilacions innecessàries, vale? Perquè realment donem totes les garanties perquè es garanteixi com a prova preconstituïda i per evitar amb el, mínim, amb el màxim del que nosaltres puguem aquesta victimització secundària. Sí que ens diferencien del model que deies, que nosaltres sí que necessitem una petició de l'òrgan judicial. En principi ho fem amb dos professionals, que poden ser dos psicòlegs o un psicòleg i un treballador social. Ho hem de fer-ho sempre en criteris d'objectivitat. Explorem els fets viscuts perquè es relati, i en principi no ho fem a menors de 3 anys perquè entenem que no té la capacitat del llenguatge desenvolupada i per tant no podríem donar... no podríem fer un, aquest menor no podria fer un relat. He intentat agafar un cas perquè veiéssiu com anava. Dels molts que tenim, ha estat una cosa a l'atzar. És un cas de l'any 2015 amb una nena abusada, en el que primerament el jutjat ens envia un model d'informe, un model d'ofici que pot ser aquest, en el qual ens diu que tal dia i tal hora es farà l'exploració judicial i el mateix jutge ja s'encarrega de citar les parts. Vale? Prèviament sempre hi ha un contacte telefònic amb el responsable de l'equip per acordar les agendes i ajustar els tempos. Vale? Nosaltres quan rebem aquest ofici sempre ens envien amb còpia de la documentació que hi hagi en l'ofici. Normalment sempre ve l'atestat policial, aquí bueno, teníem tota la còpia de l'atestat policial, la data de denúncia és el juny del 2015, ho interposa el pare de la menor que té 3 anys i el presumpte agressor és l'actual parella de la mare. I a més en aquest atestat policial s'adjunta un informe d'assistència a urgències mèdiques que ho fan el mateix dia i que el diagnòstic conclou que realment hi ha una sospita d'abús sexual i per tant que li han fet una exploració física. A partir d'aquí valorem la viabilitat del suport a l'exploració judicial. Què valorem? L'edat. Evidentment, si és menor de 3 anys ja li direm al jutjat que no farem aquesta exploració. Si és major dels 12 a 14 anys, doncs hem de veure també altres circumstàncies que puguin haver-hi. El temps transcorregut des dels fets, si ha passat molt de temps, potser el record del menor ja no és tan intens o molt específic al que hauria de ser, i això també ens és important per saber si realment es podrà fer l'exploració. El nombre de relats, això és important, primer perquè no hi hagi un relat molt contaminat, i perquè moltes vegades el que sí ens hem trobat amb la pràctica diària i que a vegades la gent es sorprèn és que nosaltres ens trobem que els menors no menteixen. O sigui, allò és de dir, els menors no menteixen. El problema és que si repeteixen moltes vegades, i ja s'ha dit abans, al davant de la persona de confiança i li va preguntant reiteradament les preguntes i li va tornant a preguntar, el menor va adaptant aquest relat a obtenir el beneplàcit d'aquest entrevistat. I no és que ho fem de forma expressa, sinó el llenguatge no corporal juga molt al favor. Nosaltres podem estar parlant i quan parlem amb una persona li anem fent així o anem fent cares rares. Llavors el menor, en funció de si fem així o fem cares rares, anirà adaptant aquest relat. Fins que pot ser que aquest relat, que no és ben bé el que va passar, se li quedi amb ell com un record de realment del que va passar. Per això és important que no hi hagi ni massa temps ni que s'hagi fet molta intervenció amb aquest menor. Vale? I també fem un anàlisi de totes les informacions i valoracions prèvies. Si hi ha tot un relat previ, si hi ha un informe d'una unitat especialitzada, si hi ha un informe de serveis socials, si hi ha un informe d'un psicòleg, doncs potser valorem amb el jutjat que amb aquells elements ja és prova suficient perquè hagi de tornar a passar una altra vegada per una exploració. A partir d'aquí s'assignen els professionals, que poden ser en funció del tipus de procediments. La llei ens marca que si és un sumari han de ser dos professionals de la mateixa especialització. En funció del fet delictiu, generalment si és per delictes contra abusos i agressions sexuals, destinem a dos psicòlegs. Si és un delicte de maltractament de l'àmbit familiar, generalment és un psicòleg i un treballador social. I en funció de si demanen una petició de credibilitat de relat, evidentment hauran de ser dos psicòlegs per aplicar les tècniques necessàries.
Sempre es fa una entrevista prèvia a la declaració, se cita les persones una estoneta abans, mitja hora o una horeta abans de l'exploració. També es parla prèviament, com ha dit la Carme, amb el jutge per veure quin sentit i quina orientació li vol donar l'exploració, però amb aquesta entrevista prèvia el que volem veure és quina capacitat té aquella persona, perquè una cosa és el que ens diu el paper i una altra cosa és quan parlem amb aquell menor, si realment té les capacitats per poder fer un relat. A més, valorem també, preparem el testimoni, li expliquem el que anirem a fer, vale? I quines són les parts que hi haurà en aquell tema. I també volem establir un bon clima de confiança amb aquella persona, perquè de fet no ens coneix en aquell moment. Vale? Les famoses sales Hessel, que deia la Carme, aquestes són les instal·lacions de la Ciutat de la Justícia, que són les que sempre ensenyem, en el qual bueno, hi ha una sala d'observació, que en aquesta sala d'observació és on s'instal·la tota la comitiva judicial, on hi ha també el sistema on queda registrat aquí amb àudio i que ja queda incorporat directament amb el sistema Arconte. Arran també de la guia de bones pràctiques vam fer que hi hagués un zoom visionat perquè quedés gravat realment totes les parts que hi havia assegudes a la sala d'observació i cada vegada que es fa una pregunta que s'ha de traslladar a la sala d'exploració que també quedés gravada. A la sala d'exploració tenim els dos professionals que un en farà de referent i l'altre donarà suport. Això es fa per dos motius. Una, perquè els menors poden tenir més empatia o parlar més, obrir-se més amb un dels dos i per tant bueno, bé, anirem veient amb qui s'obre més i perquè el segon, el que fa una mica de suport és en el moment donat surt de la sala, va a la sala d'observació i demana a l'autoritat judicial si volen fer més preguntes o si cal aclarir algun aspecte. És aquí on nosaltres tornem a fer. Tot el relat s'ha de fer basant-se en l'entrevista cognitiva. Han de ser preguntes que no siguin no donin peu a que nosaltres puguin sugestionar les respostes del menor i s'ha de fer sempre amb un relat totalment lliure per part d'ell. A partir d'aquí, el jutge ens pot demanar que li fem un informe o no, o que ens ofici que li fem un informe. Malauradament, ens segueixen arribant els informes de credibilitat del testimoni. ¿Vale? Bueno, en principi nosaltres tenim establert una metodologia en fer aquest informe en què diem quins àmbits i amb quins instruments hem fet l'exploració, quina ha estat la nostra metodologia d'intervenció, amb qui ens hem entrevistat, com hem fet aquest anàlisi del testimoni i després fem tota una sèrie de conclusions sobre els aspectes psicològics, socials i de credibilitat d'aquest testimoni que pot ser creïble, indeterminat o no creïble. Com us deia abans, realment la majoria, per dir el 90 o 99% dels casos que fem aquests informes, el testimoni és creïble. I si el que hem afegit arran de l'Estatut de la Víctima és que, com que no tots els jutjats valoren que l'exploració judicial hagi de ser una prova preconstituïda, els fem un recordatori del que diu l'Estatut, que per evitar nous perjudicis a la víctima i evitar una victimització secundària o reiterada es constitueixi en una prova preconstituïda. Després hi ha qui ens fa cas i qui no. ¿Vale? En aquest cas, tot això es va fer durant 2015-2016, que va haver-hi una nova denúncia. Ara, l'any passat, es va fer el judici i el presumpte agressor va quedar absolt. Però no va quedar absolt per l'exploració judicial, ni molt menys. Realment deien que sí, que era creïble. Va quedar absolt perquè el pare va entrar en contradiccions i per tant havia elements de prova de que no era justificable i perquè el fiscal no va fer una bona defensa. O sigui, la sentència no té desperdici. Però que realment determinaven que l'exploració i el testimoni del menor era creïble. Però bueno, no a vegades aconseguim el que volem. 5 minuts. 5 minuts, doncs salto això perquè ja ho hem dit. On estem en el camí cap al Barnahus, veient l'informe que ens va presentar Save the Children i amb el que bueno, hem sentit. ¿Vale? Per una banda tenim professionals altament qualificats i preparats, duiem a terme recerca i investigacions sobre la matèria, però no tenim els recursos insuficients. Ni arribem a totes les víctimes, ni estem a tots els partits judicials, ni fem horaris de 24/7, que tampoc sé si els hauríem de fer. ¿Vale? Sí que tenim protocols i metodologia estructurada,
Intentem coordinar-nos i penso que tenim una bona coordinació amb tots els agents implicats. A hores d'ara ja incorporem totes les declaracions en l'expedient judicial en el mateix moment. La meva pregunta és això, com ho faríem en el model Barnahus? Vale? No només fem aquestes exploracions en menor, fem altres tipus d'intervencions. Caldria aquesta modificació de l'ordenament legal, de quan s'hauria de fer aquesta presa de declaració i en quin moment i a on s'hauria de fer. I, evidentment, no totes les exploracions realitzades són prova preconstituïda. Qüestions que us plantejo pel debat posterior. A Catalunya, hem de fer un model propi o implantem el model Barnahus? Sapigueu que hi ha un treball interdepartamental previ per posar en marxa les cases d'infants, que això ho diu la Llei d'Infància de Catalunya, en un dels seus articles. Vam estar treballant intensament amb un grup de treball amb diferents departaments implicats fins al setembre del 2017, en el que, malauradament, per qüestions polítiques i d'altres, doncs aquí es va quedar interromput. Ara hi ha la constitució d'un grup de treball a Tarragona perquè es vol posar en marxa el pilot d'una casa d'infants a Tarragona, que estan començant a treballar. La meva pregunta, hem de crear més estructures o ens coordinem millor? Potser hauríem de tenir la figura d'un gestor de casos que fos el punt únic d'entrada i de referència. Com fem aquest acompanyament a les víctimes? Perquè ens hem centrat sempre en tot el tema, en l'àmbit judicial, però hi ha tot un àmbit de prevenció, de detecció i d'intervenció, que és molt necessari i que espero que també la Llei Integral ho reculli. Hem de fer alguna cosa perquè els professionals de l'àmbit de la salut, dels serveis socials, tenen molta resistència a denunciar i a notificar-ho. Vale? Hem de començar a trencar etiquetes de sospita i indicis. Moltes vegades, per la bona voluntat de que tenim la sospita, pot haver-hi l'indici, comencen a fer com una investigació, com un procés paral·lel. Perdoneu, la investigació la porta el jutge i el fiscal, o sigui que poseu-vos un coneixement i anem una altra vegada a la figura del gestor de casos. Vale? I sobretot, hem de cuidar també els nostres professionals, no els podem cremar. És molt dur, sentint cada dia declaracions de menors agredits, abusats o maltractats. I per acabar, per tenir, perquè sempre soc positiva, penso que sí, que hem de millorar, perquè ens hem d'interrelacionar i coordinar amb altres serveis, perquè hem de mirar la centrada en i per la víctima, perquè hem de donar cobertura a totes les possibles víctimes, perquè hem de tenir una formació específica i fer més recerca, però a més hem de tenir una adaptació adequada de recursos humans i materials. I per tant cal que s'impliquin tots els departaments o organismes que estan versats en la matèria i per favor que sigui un objectiu del govern. Moltes gràcies. Bé, passarem ara a la tercera de les intervencions previstes, que serà a càrrec de la senyora Sara Gómez Expósito, que és fiscal de la Fiscalia Provincial de Barcelona. Sara pertenece o està adscrita a la Fiscal de Menores. El Ministerio Fiscal es a menudo objeto de muchas interpelaciones respecto al papel que puede hacer y que debe hacer y que le corresponde por estatuto orgánico del Ministerio Fiscal y por ley, ¿no? En temas de defensa de menores siempre tiende a decirse pues que tiene siempre esta doble dimensión o esta doble alma, de por una parte pues la persecución del delito y por otra parte la protección de los menores específicamente, que es una de las funciones que se le encargan. Pero además, en caso de menores, frecuentemente nos hemos encontrado que la figura del fiscal está más asociada a la fiscalía de menores, que se ocupa de cuando los menores cometen delitos, que respecto a lo que afecta a los menores víctimas, que es lo que hoy nos ha llevado aquí, ¿no? Entonces, bueno, esta es una de las cuestiones que por las que es muy interesante pues poder tener su visión. Sara se ha incorporado también, como las dos otras miembros de la mesa, a los otros. Esto siempre es complicado, ¿eh? Desde el punto de vista del lingüístico género. Bueno. Al grupo de trabajo sobre los aspectos jurídicos que plantea la adopción del modelo de la Barnahus,
y por lo tanto pues esperamos mucho de su intervención y de su visión, ¿eh? Adelante. Vale, muchas gracias, José María. Lo primero, no quiero empezar la intervención sin darle las gracias a Emily por pensar que Fiscalía de Menores tenía que estar aquí y tenía mucho que decir en este tema. También quiero dar las gracias al Centro de Estudios Jurídicos porque es importante que se hable de esto, ¿no? Y a todos vosotros por estar aquí, porque como ya han dicho mis compañeros anteriormente, qué bueno, ¿no? Qué interesante que los mayores estemos aquí pensando en cómo podemos mejorar las cosas para nuestros menores, sobre todo cuando se trata de un tema tan delicado y tan grave como los casos de abusos sexuales a menores de edad. Yo estoy aquí para hablar de los obstáculos y oportunidades, ¿no?, en Cataluña para implementar este modelo de Barnahus, pero no puedo hablar de las cosas que yo creo que pueden ser positivas y negativas si no entendéis el trabajo que nosotros hacemos en Fiscalía de Menores en casos de abuso sexual. Nosotros conocemos de los supuestos de abuso sexual a menores de edad fundamentalmente a través de dos vías. Una, que es la conocida por todos, que ya la ha adelantado Josep María, es el ámbito de la reforma, es decir, cuando el autor es mayor de 14 y menor de 18 años. Aquí nosotros tenemos las mismas facultades que un juez de instrucción, con excepción, evidentemente, de la adopción de medidas cautelares o limitativas de derecho que necesitamos autorización judicial. Pero por lo demás, hacemos las mismas diligencias de investigación, ¿no?, para averiguar el hecho, y también practicamos la prueba preconstituida, pero en este caso delante del juez de menores. Pero este no es el mayor volumen de casos que pasa por Fiscalía de Menores en supuestos de abusos sexuales a menores de edad, ni muchísimo menos. Por nuestras manos, el mayor volumen de casos nos lo da la protección, y este es probablemente el ámbito que la mayor parte de vosotros desconozcáis. Nosotros en Fiscalía de Menores se abre un expediente de riesgo por cada menor de edad que tenemos noticia que ha podido ser objeto de abuso sexual. Y en estos supuestos, además, como nuestra competencia es provincial, esa información nos puede llegar desde cualquier punto de la provincia de Barcelona y a través de cualquier tipo de operador jurídico o social. El artículo 13, apartado 4 de la Ley Orgánica de Protección Jurídica del Menor dice: toda persona que tuviere noticia a través de cualquier medio de información de un delito contra la libertad e indemnidad sexual deberá ponerlo en conocimiento al Ministerio Fiscal. Por tanto, toda persona, cualquiera, y además a través de cualquier medio de información, puede poner en conocimiento de Fiscalía de Menores que hay un indicio, una noticia, de que un menor puede ser abusado sexualmente. Y esto es lo que pasa en la práctica. Evidentemente, nos llegan muchas noticias y a través de diferentes medios. Al tratarse de delitos que normalmente se cometen en la intimidad, es necesario que el menor lo cuente. Y lo puede contar a diferentes operadores, se lo pueden contar a su padre, a un amigo, al tutor, puede destaparse el caso a través de servicios sociales o incluso a través de una llamada e Infancia Responde. ¿Qué hacemos nosotros cuando nos llega esa noticia? Pues nosotros lo que hacemos es abrir ese expediente de riesgo y valorar la situación de riesgo del menor. Lo primero que nos preguntamos es si el asunto está judicializado, es decir, si hay una investigación policial abierta y si hay un juez de instrucción que está conociendo de ese caso. También nos preguntamos y nos planteamos que el menor haya dejado de tener contacto con el posible autor del hecho, que se hayan adoptado las medidas cautelares necesarias para protegerlo, para que no haya una reiteración delictiva o al menos hayan sido valoradas judicialmente. También analizamos la conducta de los padres, que hayan sido suficientemente negligentes y protectores y que ese menor esté recibiendo la asistencia médica y psicológica necesaria para su recuperación. Y si alguna de estas cosas falla, lo que hacemos es incoar, oficiar y promover, instar el procedimiento. Yo creo que la mayor facultad que ofrece al Ministerio Fiscal en este ámbito, en materia de abusos sexuales, nos la da el artículo 191 del Código Penal, porque permite, cuando no hay denuncia por parte de los legales representantes, que denuncie el Ministerio Fiscal ponderando esos legítimos intereses en presencia. Pero aquí sí que tengo que hacer yo un inciso y diferenciar dos supuestos totalmente diferentes
que además a Fiscalía de Menores nos preocupa mucho, que son los supuestos de abuso extrafamiliar o intrafamiliar. A nosotros nos preocupan muchísimo los casos de abuso intrafamiliar porque las familias son muy reacias a denunciar cuando el autor del abuso es un familiar muy cercano. En estos casos, cuando no hay denuncia por parte de los legales representantes, podemos valorar la interposición de denuncia por parte del Ministerio Fiscal y judicializar ese asunto, pero ponderando, como dice el 191, los legítimos intereses en presencia, porque a veces puede ser no procedente o no es, en ese momento no tocaría interponer esa denuncia. Pensemos, por ejemplo, en una víctima que esté muy afectada psicológicamente y que el paso por un proceso penal no sea conveniente en ese momento. A lo mejor no necesitamos poner esa denuncia en ese momento y necesitamos darle un tiempo a la víctima para que se recupere. El problema es que, claro, como el artículo 13, apartado 4 de la Ley Orgánica de Protección Jurídica del Menor dice que cualquier persona puede poner en conocimiento del Ministerio Fiscal un supuesto abuso sexual, es que la información nos llega desde muchísimos operadores jurídicos y sociales diferentes y que cada uno recoge la información de una manera distinta. De manera que en muchos casos se obvia datos que para nosotros son imprescindibles, como por ejemplo para determinar la competencia, o datos que son esenciales para valorar la situación de riesgo inminente del menor ahora, para poder adoptar una medida cautelar. Y me explico con varios ejemplos para que lo entendáis. El último que tuve en mis manos fue un parte médico que me llegó de un niño de 4 años en el que se leía fisura anal causada por un compañero en el colegio. Simplemente esto. Evidentemente, a nosotros no nos llegan partes médicos de gripes de niños. Cuando nos llega un parte médico de un niño, de un menor de edad, es o porque hay abuso, o porque hay maltrato, o porque hay una situación de negligencia por parte de los padres. Al leer fisura anal, evidentemente pensé que podía ser un caso de abuso sexual. Se incoó inmediatamente un expediente de riesgo, además lo que nosotros llamamos EMR, expediente de riesgo de menores, de alto riesgo, y ese mismo día se ofició a los Mossos para que informaran sobre cómo se había causado esa fisura anal y para que filiaran al autor, quién había causado esa fisura y si se había presentado algún tipo de denuncia. Cuando recibí la contestación, ¿cuál fue mi sorpresa? Que la madre manifestó a los Mossos lo que ya había manifestado al médico en su momento, que la fisura anal se le había causado, sí, un compañero de colegio, pero un compañero de la misma clase de su hijo, es decir, de 4 años de edad, cuando le había puesto un lápiz en punta y el niño, pues al sentarse, se lo había clavado. Este es un claro ejemplo de un expediente que no se tenía que haber abierto y de una práctica de diligencias que se podrían haber evitado, porque si esa información que ya se tenía desde un inicio se hubiera dado, pues no hubiéramos dado lugar a la apertura de ese expediente. En muchas ocasiones también se omiten, por ejemplo, datos que para nosotros son muy interesantes y que se conocen desde un principio y no se facilitan, como es la afiliación del autor. Para nosotros es muy interesante saber la fecha de nacimiento del autor. Cuando recibimos un parte médico y pone, por ejemplo, que un niño de 6 años ha sido abusado sexualmente por su primo de 18 hace 4 meses, pues muy bien, este primo puede ser que tenga 18 años ahora, pero hace 4 meses, que cuando pasaron los hechos, puede ser que tuviera 17. Y es importante para delimitar la competencia, si del juez de instrucción o de Fiscalía de Menores. También es importante cuando nos dicen que el autor tiene 14 años, porque si tiene 14 años es posible que a lo mejor lo tuviera 13 cuando ocurrieron los hechos. Y ahí la diferencia es incluso mucho mayor, porque el de 13 es inimputable y el de 14 no. También recibimos muchas veces telefonemas de Infancia Responde. Es importantísimo que existan estos teléfonos, sí, pero para nosotros como Fiscalía de Menores nos resulta muy difícil valorar la situación de riesgo en estos casos. ¿Por qué? Porque la persona que llama no tiene por qué identificarse.
Entonces nosotros no podemos ampliar esa información con esa persona y tampoco podemos hacer un juicio de qué relación tiene esa persona con el menor para poder valorar la credibilidad. En cualquier caso, siempre abrimos un expediente de riesgo y evidentemente intentamos averiguar esa situación. Considero que con la implantación de las Barnahus muchos de estos problemas que os he dicho los podríamos evitar. Si nosotros canalizamos todo a través de un mismo cauce, hacemos que el procedimiento sea mucho más rápido, más eficaz y más eficiente. Cuando un operador social tuviera conocimiento de una sospecha de abuso sexual, lo derivaría a la Barnahus. Y allí habría un personal especializado. Además, un personal especializado que informaría a la víctima y a su legal representante de cuáles son los pasos a seguir, lo cual hay que conectarlo también con el Estatuto de la Víctima, que establece el derecho a información de los menores y sus legales representantes de cuál es el procedimiento que se va a seguir. Pero además, si pensamos en la casa, como habrá un médico en la misma casa, podemos hacer una exploración médica en el mismo acto y evitar a la víctima desplazamientos innecesarios y lazos de tiempos innecesarios. Y evitamos además, pues como ya han hablado mis compañeros, de una victimización secundaria y evitamos que la víctima cuente las cosas más veces de las necesarias. Creo que con la implantación de la Barnahus podemos favorecer la presentación de denuncias, lo cual es importantísimo para perseguir estos delitos y para judicializarlos. Emily ha presentado al principio unas estadísticas y cuando se han implantado estos sistemas parece que el número de investigaciones ha aumentado. Sería absolutamente imprescindible y necesario que esto pasara. Pero además con la implantación de las Barnahus, si aumentamos las denuncias, también hacemos que la respuesta judicial sea más rápida, más eficaz y más eficiente, porque la información será completa desde el inicio. Ya tendremos desde un inicio identificado a la víctima, identificado al autor, la fecha de nacimiento, una descripción de cómo, cuándo y dónde ocurrieron los hechos. Podemos derivarlo directamente al juez o al fiscal de instrucción competente para que se adopten medidas cautelares si fuera necesario. Pero yendo un paso más, yo no me quedo solo en una denuncia acompañada de un parte médico, que sería fantástico. Con eso yo me daría con un canto en los dientes en todos los casos. ¿Por qué no acompañamos, esa denuncia de un formulario, como hacemos en los casos de violencia de género, para valorar la situación de riesgo del menor? ¿Por qué no detallamos cualquier circunstancia que sea necesaria, que sea relevante del autor, de la relación que pueda tener con la víctima, de las circunstancias en las que ocurrieron los hechos, para hacer un juicio de probabilidad sobre el riesgo y sobre la reiteración delictiva? Importantísimo para adoptar medidas cautelares. Y ya puestos, porque yo ya me animo, me vengo arriba, ¿por qué no damos celeridad a esos procedimientos? ¿Por qué no los hacemos preferentes? ¿Por qué no? ¿No? Yo, es como estoy aquí para pedir y para decir, pues ya me animo. Cuando pienso en cómo sería la implantación de las Barnahus en Cataluña, pienso en los obstáculos también, ¿no? Y digo, bueno, ¿en qué no podemos fallar? ¿Qué tenemos que tener en cuenta para que esto salga bien? Yo lo primero que pienso es en el volumen de casos. Tenemos que acudir a las estadísticas oficiales para saber el número de casos que previsiblemente van a pasar por la Barnahus, porque si nos quedamos cortos hacemos un efecto embudo y ya estamos consiguiendo lo contrario de lo que perseguimos, que el procedimiento sea rápido, eficaz, eficiente y que se minimicen las consecuencias para la víctima. Una de las razones, aunque no la única, por las cuales se retrasan judicialmente los casos de abuso sexual a menores de edad es el tiempo que tardan en llegar los informes periciales de la edad penal. Por tanto, a mí tanto me da que la prueba preconstituida se practique en la ciudad judicial como que se practique la Barnahus, si luego me va a tardar un año en llegar el informe. O sea, no, hay que dotarlo de los medios personales y materiales necesarios. Y estas reclamaciones, con independencia de que se implante la Barnahus o no, ya. Por otro lado, pienso también en el espacio, ¿vale?
Yo creo que las magnajús no pueden ser cualquier casa ni estar en cualquier sitio. Si pensamos en el espacio, se trata de una casa en la que trabajan diferentes operadores. Hay que reunirse con todos ellos y decir previamente qué medios personales y materiales necesitan para que cuando aquello empiece a funcionar, evidentemente no les falte. Si yo pienso, por ejemplo, la práctica de la prueba preconstituida, que es a nivel judicial la que a mí me interesa, pues evidentemente se trata de una sala que tiene que tener los medios técnicos necesarios. Pero si va a venir a hacer esa prueba, tiene que estar presente el investigado. Hay que tener en cuenta que no haya una confrontación visual con la víctima, que también lo prevé el estatuto. Pero además, ese investigado puede estar en situación de prisión provisional. Pues hay que establecer un régimen de custodia para poder entrar y salir. Todas esas cosas que a nivel práctico hay que preverlas para no fallar. El personal tiene que estar evidentemente especializado, ya lo establece la directiva comunitaria del 2011, que habla de una especialización adecuada, pero una especialización adecuada para todos, para fiscalía, para jueces, para abogados, por favor. Yo también, Noemí, estoy contigo. Especialización, que nos den cursos, que nos digan cómo tratar a las víctimas, porque yo trabajo en fiscalía de menores desde hace muchos años, pero a mí nadie me ha dado un curso. Acabas hablando y acabas sabiendo tratar a los menores por la experiencia, por la práctica de ir a hacer las pruebas de SATAF y ver cómo lo hacen ellos, pues dices, pues yo también lo voy a hacer así, ¿no? Pero sí que es necesario que los profesionales que intervengamos estemos especializados. Esta también es una reivindicación generalizada. Y por último, hay distintas víctimas de abuso sexual. A cada una necesita tiene unas necesidades diferentes. No es lo mismo una víctima de corta edad que una víctima adolescente. A cada una le tenemos que dar lo que le toca, ¿no? No quiero terminar la intervención sin hacer referencia a un supuesto que ya hice referencia a los trabajos y que además ahora lamentablemente pues ha salido en los medios de prensa, que es aquellas víctimas que sufrieron abusos cuando eran menor de edad y no denunciaron hasta que no eran mayores o muchos años más tarde. ¿Qué hacemos con ellas? Yo creo que como sociedad tenemos una cuenta pendiente con esas víctimas. Hay un anteproyecto de ley que está previendo ampliar el plazo de prescripción para estos delitos, para estos casos, pero con independencia de que el hecho esté prescrito o no, a estas víctimas hay que darle una respuesta. Así que también sería interesante, ya que estamos aquí, estamos hablando del tema, hablar también, tenerlas en cuenta y no olvidarlas. Muchas gracias. Bien, muchas gracias, Sara, por tu concisión i tu ajuste del tiempo, además. Bé, tot això ens permetrà, per tant, d'arribar en bones condicions per tenir un debat, pel que tenim una hora i que us convidaria a participar. En primer lloc, jo diria, els membres de la taula, per si entre ells volen contestar-se en algunes de les qüestions que han anat sortint i algunes de les que ara, com a recapitulació, jo plantejaré per animar una mica, i després doncs, el públic, que segur que hi ha moltes persones que ja tenen preguntes pensades, no? Bé, jo per destacar primer algunes qüestions que podríem resumir i les que podríem centrar el debat sense excloure'n altres, diria primer una qüestió important és l'ocasió que representa l'avantprojecte de llei de protecció integral dels infants que està actualment en marxa, on es preveu aquest canvi de situació força rellevant, on passem d'un model en el que actualment la prova preconstituïda era facultativa i en tot cas depenia d'una decisió del tribunal, que ja sabem doncs, a què ha donat lloc en la pràctica, i es passa a un altre sistema en el qual la regla general es diria que és la prova preconstituïda i en tot cas és el jutge el que ha de justificar-ho. Això és un canvi molt important perquè això evitarà que ens puguem trobar en sentències com la que aquí s'ha comentat, en la que es diu expliqui vostè quines són les raons per les que el menor doncs li pot ser negatiu. Escolti, però aquestes raons són universalment conegudes. Això ens remetem al que ja sabem i és que en principi, d'entrada, una repetició de la declaració, fer-la davant del judici oral al cap de molt temps,
té conseqüències negatives per als menors, això ja ho sabem. És a dir, no ha de justificar-se en cada cas concret. El que en tot cas ha d'explicar-se en cada cas concret és si hi ha raons per les quals és necessari repetir la prova o de fer la declaració en el judici oral, perquè, per exemple, pot ser que la defensa hagi demanat voler fer algunes preguntes que són importants perquè s'han trobat nous elements de judici que no hi havia a disposició en el moment de fer la prova preconstituïda, i que allí sí que hi pugui haver raons excepcionals per als que el jutge pugui dir sí, per garantir el dret de defensa és necessari que torni a declarar. Aquest canvi, aquesta inversió de la regla excepció, em sembla que cal valorar-lo com a molt important, no? També des del punt de vista legal, el que s'introdueixi precisament, i això sembla que també ja es fa a través d'aquest avantprojecte de llei, una correcció de les distorsions que provoca aquesta clàusula del 416 de la llei d'enjudiciament criminal, que evidentment no està pensada per als menors, perquè la llei d'enjudiciament criminal al segle XIX i fins i tot molts més anys després en cap moment no va pensar en els menors víctimes, en els menors víctimes d'abús sexual ni coses d'aquestes, està clar. Per tant, doncs això és una necessitat òbvia d'actualització que tenim l'oportunitat que es faci, no? Bé, després hi ha una qüestions que poden ser també més tema de debat, el tema de les adaptacions que haurien de fer-se per poder transferir el model d'Islàndia o dels països escandinaus a Catalunya, no? Està clar que algunes adaptacions s'han de fer. Potser el sistema islandès és bastant semblant des del punt de vista jurídic al sistema espanyol, i això pot facilitar les coses, per exemple, molt més del que serien països anglosaxons o en els Estats Units, no? Però, per exemple, hi ha una diferència que jo aquí veuria, que és el paper de la policia. És a dir, segurament per a nosaltres doncs és difícil de dir que la policia tingui el poder de confiança en la policia, no? I una policia doncs que a més està molt professionalitzada, està clar que transferir aquest model així, tal qual, en la nostra realitat, doncs probablement no seria possible, no? Per dir una cosa que crec que seria important tenir en compte, no? Per cert, Barbara, you will be here to answer those questions that they can pose you. Podeu fer preguntes també sobre les qüestions que ha anat comentant abans la jutgessa, que està aquí precisament per poder-les contestar, no? Bé, una altra qüestió que em sembla força rellevant. Implantar el sistema de les cases és una ocasió per pensar quin és el model d'intervenció. I dic això perquè el que veig clar, i ha anat sortint aquí d'alguna manera, és que hi ha com tres situacions per les quals d'alguna manera hi ha d'haver tres, no agafeu la paraula al peu de la lletra, models, no? Una és la victimització familiar, l'altra és la victimització extrafamiliar i l'altra és la victimització, diguem-ne, històrica, és a dir, aquests casos en què la víctima, quan ja denuncia, ja és major d'edat. Ara estan sortint tots aquests casos dels abusos sexuals en l'Església, que bàsicament són casos històrics, no? És a dir, són tres situacions molt diferents, no? Però sobretot aquí caldria diferenciar la victimització familiar de l'extrafamiliar, perquè està clar que no podem pensar un model que sobretot ha estat concebut per la victimització fora de la família, on es parteix de la presumpció de que la família protegeix el menor, és la que denunciarà, és la que col·laborarà. No, això sabem que en la meitat de casos no és així, i per tant hem de crear un model pensat per als altres casos en els que cal detectar les situacions i actuar pensant que la família és el focus del problema, però també sense oblidar que la família pot ser el lloc des del qual treballar en el problema. I aquí recordo que aquí havíem tingut fa no massa, bueno, potser si fa 2 o 3 anys, el temps passa ràpid, alguna jornada on parlàvem de victimització familiar, on parlàvem del model sistèmic d'intervenció en la família, que per exemple és una qüestió que pot donar molt rendiment, no? Però això ho voldria portar a una qüestió que havíem discutit en l'àmbit de treball, és on es detecta un cas de victimització familiar. Doncs bé, els punts de detecció poden ser dos: el sistema sanitari, aquí em consta que hi ha molts metges, i l'altre, i especialment el sistema educatiu, que és on els nens passen la major part del temps. No sé si aquí hi ha participació de persones del sistema educatiu, però és absolutament clau. És a dir, les cases d'infants haurien de suposar una oportunitat per crear un circuit d'intervenció, perquè quan en el sistema educatiu es detecti un cas, el cas pugui ser immediatament posat a mans de les cases d'infants. I aquí és on realment hem de pensar que hi ha moltes qüestions de cultura i de tradició social que són barreres a tenir en compte. Aquí pensem que no podem fer res sense comptar amb els pares del nen. Clar,
Això crec que és un repte el repensar-ho, no? Bé, no avanço més perquè crec que ja tots sabeu més o menys per on puc anar i podem després anar traient qüestions. Un altre tema, el dilema ètic que planteja la Càmera de Gesell. Està molt bé que hagi sortit aquí perquè això és una qüestió que veiem sovint, no? És a dir, s'ha de dir als menors que els estan veient i qui els està veient, Aquesta és una qüestió prou important, Jo estic bastant d'acord amb el que s'ha dit de que s'ha d'informar els menors, Però no tinc tan clar que aquesta sigui la pràctica que estigui fent-se i que estigui tan clar en tots els professionals. En tot cas, doncs, és una bona ocasió per discutir-ho. Formació, em sembla absolutament clau. Jo, sincerament, crec que no podem dir que els professionals ja estan formats, perquè, com aquí molt bé ha dit la fiscal, doncs els professionals, com tots, estem en procés de formació. I un canvi de model és una ocasió, doncs, perquè tots ens tinguem una necessitat d'actualització de coneixements i d'adaptar-nos al model, no? I sobretot del que suposa, doncs, un programa basat en l'evidència, on els aspectes de qualitat són especialment importants. Hauríem d'evitar, i connecto això amb el tema d'abans, de si funcionem amb un únic model o amb un model més adaptable a la varietat de circumstàncies, en evitar els errors comesos, per exemple, en l'àmbit de la violència de gènere, on es parteix d'un model únic, estereotipat, d'agressor i de víctima, i que això se suposa que serveix per a tots els casos, oblidant de la varietat que pot suposar en la pràctica, no? És clar, per tant, formar adequadament als professionals, a tots, els jurídics, els equips de suport tècnic, és absolutament cabdal perquè les cases puguin funcionar. Si no, és una de les mies més segures perquè estiguin condemnats al fracàs, no? I per tant, doncs, tenir en compte aquí, doncs, les resistències dels professionals que es poden trobar, però també la bona disposició que molts professionals segur que tenen per col·laborar-hi si se'ls expliquen bé les coses, no? I bé, acabo perquè només volia destacar unes quantes coses per animar i provocar una mica preguntes. Des de la taula, alguna primera intervenció? Una pregunta, alguna resposta? Ho passem directament al públic? Hola. Entrando un poco en el debate propuesto por Lidia, ¿por qué a los profesionales les cuesta tanto denunciar? Hay que tener en cuenta que aquí estamos debatiendo o hablando sobre un futuro burnout que me parece maravilloso y ojalá sea cuanto antes, pero la realidad es que ahora mismo solamente hay una sala en Barcelona y que los juzgados, la mayoría de ellos, no tienen ni siquiera una sala donde hacer este tipo de declaraciones a los menores. Con un poco de suerte se hace en el despacho del juez. Y muchas veces ni eso. Si son mayores de 12 años, a veces se hace en el juzgado, allá en medio. Los profesionales saben esto. Entonces, los maestros, los profesionales de la sanidad, los asistentes sociales, realmente aconsejan a los padres, aconsejan a los niños no denunciar porque saben que los vamos a convertir en víctimas otra vez. Hasta que esto no se solucione, hasta que la sociedad no sea consciente de que realmente les estamos protegiendo, pues difícilmente se van a denunciar los casos. Aneu aixecant la mà. Sí, queréis responder? Contesto yo por alusiones al Poder Judicial. No, estamos completamente de acuerdo con Araceli. Evidentemente hay muchas cosas que mejorar, ¿no? Los espacios, y Lidia lo ha dicho, los recursos son limitados, pero sobre todo yo creo que somos desde el Poder Judicial muy reacios al cambio, o sea, porque recursos hay, no son todos los que debiera haber, pero recursos hay para hacer las cosas mucho mejor de lo que se hacen, mucho mejor. Entonces continuamos, yo estoy en la audiencia y el año pasado nos llegó un caso de un menor de 8 años, víctima de abuso sexual por parte de su padre, que había sido explorado en el despacho del juez en presencia solo del fiscal y del cual teníamos 3 líneas de exploración, ¿vale? Y el fiscal había vuelto a pedir la declaración del menor en el acto de juicio y tenía 8 años, ¿vale? Y esto no es hace 10 o hace 15 años, estoy hablando del año pasado, un asunto que llegó a la Audiencia de Barcelona. Por lo tanto, no hay ni la sensibilidad necesaria ni la cultura de que debemos cambiar. Por lo tanto, necesitamos medios, pero lo que más necesitamos
es un cambio por parte de nosotros mismos, por parte de los jueces, los jueces que están haciendo investigación, los fiscales que están en los juzgados de instrucción y los que estamos en los órganos de enjuiciamiento. Debemos tener claro, como ha dicho José María, los efectos para la víctima de estos delitos y los efectos que produce pasar por el proceso penal, ¿verdad? A mí no me extraña, evidentemente, que un padre, ante una información clara de por lo que tiene que pasar el hijo, diga, no quiero que pase, ¿vale? Precisamente por eso, en este tipo de delitos, que no es solo para menores, también para adultos, el legislador dijo, no, se perseguirán solo si la víctima quiere que se persigan, consciente como es de que, bueno, los efectos que producimos sobre las víctimas son a veces tan, no diré tan perniciosos como el delito, pero bueno, lo tenemos. Jo volia puntualitzar amb el que s'ha dit, no? I amb el que hem parlat. Jo volia puntualitzar que no és que, i acabo de reconèixer que per part dels jutges hem de millorar molt i ens hem d'implicar també en aquesta banda del procés penal, que no hem mirat, que sovint hem estat mirant només amb com recollint les proves per portar a judici i per poder dictar una sentència, i ens hem oblidat de la part de la víctima, i que jo reivindico que és tutela judicial efectiva igualment, però hem de tenir clar que la millora del tractament victimològic i la millora de com fem les coses no pot anar en detriment de les garanties pels acusats, perquè formen part d'unes garanties també constitucionalment recollides. Per tant, qualsevol persona és innocent fins que es demostri el contrari, per tant, es dicti una sentència condemnatòria després d'una avaluació de la prova. Per tant, el tractament victimològic, sigui des de la Barnahus, per descomptat, perquè és un model que està funcionant i que funciona molt bé per evitar aquesta victimització secundària, no ens ha de portar a exigir que baixem el nivell de garanties i que els jutges ens creiem absolutament una declaració, perquè forma part de l'avaluació de la prova. I un altre aspecte, amb la Barnahus s'aconsegueix una millor qualitat de les exploracions, com s'està aconseguint quan fem les proves preconstituïdes mitjançant l'equip d'assessorament tècnic penal, però sovint, en casos d'abusos sexuals a menors, el problema és fer recaure sobre la declaració de la víctima, únicament sobre aquesta declaració, la sentència. I no s'esgoten les altres vies d'investigació que calen a vegades per buscar corroboracions del que va passar. I llavors, si tot ho deixem en mans de la declaració de la víctima, doncs després poden haver sentències absolutòries que no estan ni bé ni malament, sinó que senzillament el jutge o el tribunal considera que no és suficient per condemnar a unes elevades penes de presó, com marca el Codi Penal, a la persona acusada. Per tant, hem de ponderar amb dos aspectes. Per tant, és important que els jutges sabem que tenim eines per fer les coses ben fetes i per evitar que les persones que es decideixen a denunciar passin per un calvari judicial, ho hem de fer, però per altra banda que no sigui en detriment de les garanties pels acusats, perquè així d'aquesta manera perdria tota la societat. Només volia puntualitzar. Sí, jo tinc dues preguntes per la magistra d'aquí. El tema del defensor judicial. Perdó, agraïem que a partir d'ara primer us presenteu, així també sí, de Mossos d'Esquadra, Unitat Central de Menors. El tema del defensor judicial, que nosaltres encara l'estem buscant perquè hi hem consultat a la Fiscalia, jo crec que és una mala redacció de l'article, si no pares en la coma, no? La gent entén que inclús en fase de diligències policials li donaran un defensor judicial per estar present a la declaració, cosa que no diu l'article. Hem debatut amb això, perquè hem elaborat un manual de menors, hem preguntat amb el tema de ja, instrucció a la Fiscalia, heu fet servir alguna vegada aquest defensor judicial? I la resposta sempre és... Jo inclús he preguntat, bueno, hi ha una llista de defensor judicial, com s'adjudiquen, qui són les persones que es presenten, i és com algo que figura, però que ningú coneix. És una pregunta especialment rellevant, que jo la tenia apuntada aquí i me l'havia oblidat, precisament, no? Que és una cosa que està en l'estatut de la víctima i que precisament...
Nosaltres la implantació del model de les cases d'infants seria una ocasió per pensar com treballar més i potenciar la figura del defensor judicial per als casos de victimització familiar. Hem elaborat un manual de menors pel nostre cos per tenir informació de gent que no són especialistes i aquest punt, clarificar-ho, ens ha costat moltíssim, molts dies de llegir, rellegir, preguntar, perquè no existeix aquesta informació, però figura a l'Estatut. Sí, figura a l'Estatut i figura a la llei d'enjudiciament criminal. La previsió de que en cas de que se li hagi de prendre declaració al menor i hi hagi conflicte d'interessos, es nomenarà amb els seus pares, es nomenarà un defensor judicial. El problema és que el legislador no s'ha recordat que el tràmit és un tràmit legal previst per nomenar un defensor judicial que no es pot fer a la Guàrdia, vale? Que no està previst fer a la Guàrdia. Per tant, li han donat aquest nom de defensor judicial, però és quelcom que ningú no sap què és. No? Clar, em consta perquè el departament havia posat, per exemple, en casos de menors que venien sense acompanyar per les seves declaracions, algú de la DGAIA, de la Direcció General, per assistir a aquestes declaracions amb menors, però estem parlant de menors en reforma i en casos que els menors no tenen pares o... i representa que estan en una situació de desemparament i hauria de fer-ho la Direcció General, però només per aquests casos. Això no és extrapolable a la figura del defensor judicial, no ho és. A Barcelona tenim la sort que hi ha educadors de la DGAIA que es fan servir tant per reforma com per protecció, clar. Però clar, altres províncies no tenen això. No. Llavors tenen el gran problema de trucar al fiscal de guàrdia de majors que li diu no, truqui a la fiscalia de menors, clar. I no entenen que el representant és ell en aquell moment. Jo crec que... Jo diria que per estatut l'únic que pot fer les funcions seria el Ministeri Fiscal, però que alhora no pot estar ocupant dos papers a la mateixa declaració, no? Per una banda com a fiscal que està exercint l'acusació en nom de l'Estat i vetllant per la legalitat de tot plegat i per l'altra fent d'assistent del menor, perquè clar, és una esquizofrènia de paper, no? com passa sovint a menors, als fiscals de menors, eh? Entenc que aquest és un aspecte clau que mereixeria un estudi. Està clar que si la proposta d'allò ideal és la de demanar que a través d'una llei s'implantés el sistema de les cases d'infants, un dels aspectes que s'hauria de regular hauria de ser aquest, perquè dins de les cases d'infants hi podria haver la figura precisament d'un defensor jurídic del menor. I per això volia demanar en aquest cas a la Bàrbara si ens pot informar, perquè ella ens ha explicat en la seva... conferència, then I will translate if it's necessary, ens ha explicat en la seva conferència que dins de les cases d'infants de la Barnahus, al seu país, hi ha precisament la figura d'un defensor del menor, no? d'un advocat del menor, i això seria potser interessant que ens pogués dir de quina manera aquesta figura podria complir aquesta funció i si podria actuar també com a defensor judicial. Són les designes de menys. S'ha fet. Did you hear the translation? Or... Abans li vull dir una cosa, senyor Tamarit. Jo qüestiono que qüestioni la figura de la policia a les Barnahus i li dic que té la fiscal de menors... Té la fiscal de menors amb unitats especialitzades i que li pregunti si la policia professionalitzada especialista de menors suma a la fiscalia o resta. Jo he fet una pregunta i per tant... Clar que qüestiono tot. Jo he fet unes preguntes i llavors jo crec que seria millor que donessin respostes i argumentessin, no? Més que qüestionar les qüestions, respondre a les qüestions. No? Anem per ordre, si després vol introduir més coses... Okay, I'm not quite sure that I understood. No sé ben bé què és el que vol que digui. El nostre sistema és una miqueta diferent del vostre, eh? Nosaltres no tenim jutges d'instrucció. Aquest sistema el vàrem abandonar el 92 i vàrem separar clarament. No tenim el jutge d'instrucció i separem la policia, la fiscalia i els tribunals. El nostre sistema, per tant, funciona de manera diferent, molt diferent de la vostra. Per tant, em pots tornar a repetir amb d'altres paraules la teva pregunta? Perquè la veritat és que no l'acabo d'entendre. Una persona que representi l'infant
defensi sempre i que la defensi forma part de la llei. Si un infant és víctima d'un delicte sexual, ha de tenir un representant legal. I de fet, això s'aplica a tothom. Almenys tenen el dret de tenir, si són víctimes de delictes sexuals o si són víctimes d'alguna cosa molt greu, com per exemple han estat maltractats i amb danys físics, o si el causant és un membre de la família, aleshores sempre tenen dret a un representant legal. Aquesta representació legal és un advocat, és senzillament un advocat, és un advocat del, diguem, de tot un llistat d'advocats que tenim. Aquesta persona també pot ser un advocat de la defensa en un altre cas. Poden actuar com a representants legals? Sí, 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 normalment això és el que fan. Van per tot el sistema, de manera que poden tenir, què sé jo, poden demanar diners. És la mateixa persona, la que fa tot. De manera que pot fer un seguiment de la víctima a través de tot el sistema, a través d'una exploració mèdica i tot. Fins al final, fins a la sentència final. Una de les propostes que fem a l'informe és de nombrar un advocat especialitzat en infància i que el Col·legi d'Advocats, per exemple a l'ICAP, hi hagi un torn d'ofici en advocat especialitzat en nens i nenes víctimes. No? Per tant, seria una figura que estigui sempre present a la Barnahus per poder donar suport als nens i a les nenes. Això existeix a Suècia i a totes les Barnahus. Sí, hi havia dues preguntes més. A més, perdoneu, per tancar-ho, és que el conveni d'Estrasburg que es va signar i es va ratificar per Espanya, l'instrument crec que és de 2015, preveu específicament com a drets processals del nen en tot tipus de procediment aquest, el dret a la pròpia representació i defensa. De manera que ja tenim l'instrument legal, l'únic que ens cal és fer-ho servir. D'acord, hi havia una pregunta aquí i després allí al fons. Allà al fons és que abans van esperar, fa molt. Ara tornarem. Un moment. Interessant això de defensa jurídica. Sí. Ai, perdó. Hola, bon dia. Soc Juan Carlos Barroso del Consorci d'Educació de Barcelona i abans de tot volia agrair a la taula, és molt interessant els temes i volia aprofitar aquest fòrum per explicar dues coses. Des de fa un parell o més anys hem fet un treball interdepartamental amb Consorci de Sanitari de Barcelona, Serveis Socials de l'Ajuntament, amb DGAIA i a la Unitat de Menors dels Mossos per al protocol de maltractament infantil adolescent aterrar-lo a la ciutat de Barcelona. En aquest sentit, tot aquest treball ha donat el seu fruit i el curs passat vam fer la presentació a tots els centres de la ciutat de Barcelona sobre aquest protocol i la contextualització a la ciutat de Barcelona. La veritat que ha anat molt bé perquè des de que s'ha presentat els centres han canviat la seva mirada i han començat a comunicar possibles maltractaments. Després una altra cosa és quan arriba a la unitat de menors, a Fiscalia, a DGAIA, realment que hi ha, però ha augmentat significativament. Llavors el que volia comentar també és que tenim reunions de seguiment amb aquestes entitats per millorar aquest circuit intern. I aprofito també per convidar Fiscalia de Menors que s'incorpori en aquestes reunions per escoltar les seves aportacions i anar millorant aquest circuit a la ciutat de Barcelona. Moltes gràcies. Sí, s'agraeix molt aquesta intervenció perquè ens faltava aquí una veu des del sistema educatiu que he interpel·lat directament i la veritat és molt d'agrair i espero que d'això en surti alguna... Sí. Alguna possibilitat de connexió i després estaria bé fins i tot que l'acabar ens puguem connectar de cara al que és el grup de treball
que estem impulsant la casa d'infants. Me gustaría decir una cosa en este tema. Es cierto que se ha aumentado las comunicaciones en los colegios. Antes teníamos un problema muy grande y es que los casos de abusos sexuales muchas veces se destapaban en el colegio, porque las niñas, sobre todo cuando son adolescentes, si son más pequeños, probablemente a quien primero se lo cuente sea el padre. Pero si son adolescentes, a quien primero se lo va a contar es a la amiga o al amigo. Y ese amigo y esa amiga o al tutor de clase si tiene buena relación con él. Y salían muchísimos casos en los que luego nos llegaba que esto se había contado en el colegio y en el colegio no se había hecho nada. Es verdad que hace un tiempo nos están llegando muchísimos más informes de centros escolares hablando de casos de maltrato y deberíamos extenderlo también a los casos de abuso, que también, igual que el adolescente cuenta que su padre y madre le pega, también puede contar que han sido abusados de él. Y recojo la pelota y ya hablaremos luego. Hola, bon dia. Bueno, ha estat un plaer escoltar-les a tots vosaltres. Soc jutge de família a Reus i bueno, primer voldria fer una pregunta una mica més tècnica que m'ha semblat molt interessant que han comentat la magistrada i la directora general sobre quin ha de ser realment l'objectiu de l'informe tècnic dels equips d'assessorament tècnic penal. Valorar com a objectiu principal la credibilitat, o això de la credibilitat, pel que ha comentat la magistrada, és més una apreciació judicial, o ha de ser, doncs, diguem-ne, valorar si hi ha algun tipus de dany psicològic compatible amb haver sigut víctima d'abús sexual. Això és una primera qüestió que volia comentar. I després, bueno, com que he dit, soc jutge de família a Reus, si s'ha comentat, ja em constava que es vol implantar una casa d'infants, doncs, no sé on exactament, de la província de Tarragona. El meu dubte, clar, jo no soc jutge penal, no investigo delictes ni tampoc condemno per delictes, però sí que conec l'aspecte civil i voldria preguntar una mica també, adreçat a la companya d'Islàndia, que no li he pogut preguntar abans, com es gestiona des d'un punt de vista civil tot el tema de la tutela, la protecció de les menors, els procediments de protecció de menors de caràcter civil, mentre aquests menors estan protegits o diguem-ne sota el sostre de la Barnahus, si és que s'arribés a implantar. Perquè jo professionalment sí que em trobo moltes vegades que hi ha duplicitats entre els procediments administratius de declaració de desemparament o declaració de risc. M'ha passat que potser un menor està declarat en risc o desemparament per l'administració o està en tràmits de ser-ho. En teoria, l'intervenció judicial és posterior per valorar si realment aquella declaració administrativa té els fonaments per és correcta, diguem-ne, jurídicament, però també hi ha una intervenció judicial que es pot produir durant aquest procediment, que són els procediments d'urgència de l'article famós 158 del Codi Civil i el 156, quan hi ha un tema de protecció de menors. Jo em trobo, en resum, que hi ha una mena de duplicitats en els procediments de protecció de menors de caràcter civil i a sobre, per això que ha comentat la fiscal, a sobre doncs, també tenim la molt important intervenció del Ministeri Fiscal que també doncs, genera, és molt difícil, no?, com de conciliar tots aquests elements. Aleshores, voldria doncs, plantejar a la taula com es podrien plantejar aquests procediments civils i com ho gestionen els països on ja s'aplica aquest model, a Islàndia en aquest cas. En relació a la primera qüestió, nosaltres en el grup de treball estàvem preocupats tant perquè augmentessin, no?, les derivacions per fer proves preconstituïdes d'una forma segura pels menors i amb garanties també per l'encausat. I reitero, tot i que els jutges cada vegada que demanen o cada vegada que acorden que es faci prova preconstituïda, la major part de les vegades, com ens ha dit la Lídia, demanen un informe pericial, nosaltres vam valorar que és que no cal un informe pericial si és que només es tracta de demanar si és creïble o no és creïble la víctima. Per tant, un informe pericial el necessitaríem si és que tenim dubtes, en concret aquest dubte. És possible que el testimoni hagi pogut fer la declaració sense que estigui basada en una experiència real? Aquesta és la pregunta clau, però per contestar-la no és dins no és creïble o no és creïble, sinó que el que vam considerar que era necessari que ens digués l'informe és si hi havia declaracions prèvies, per tant, quantes vegades havia estat preguntat al menor abans d'arribar a la prova preconstituïda. Perquè, com bé ha dit la Lídia,
Vull dir, tots els que coneixem que el sistema de funcionament dels menors, quan més petit més clar, és que el menor va adaptant les respostes segons el tipus de pregunta que li fem i segons com li fem i quina cara posem de resposta. I ell no té cap problema anar adaptant-se perquè quedar bé amb l'adult és un dels seus objectius, no? De dir, no, vull que l'adult estigui content i si m'ho pregunta dues vegades no tinc cap inconvenient de dir a la segona vegada el contrari del que he dit a la primera, perquè si m'ho pregunta dues vegades és perquè no li agrada la primera resposta, no? Això que per nosaltres sembla increïble, però és un procés mental bastant, no? A mi pel que m'han explicat els tècnics, eh? En segon lloc, important era el context de la primera revelació, no? Com, a qui li havia explicat i com se li havia explicat, eh? Perquè és vital això, no? Parlava la fiscal, doncs, si li havia fet als pares o li havia fet a un professor o a un tutor o a algun amic. Com ha passat la primera? Perquè és clau per saber, per contextualitzar en quin espai s'ha fet aquest. I també quina relació tenia amb l'investigat. Era membre de la família, quina relació té amb ell? És un pare, un tiet o és de la part de la família separada, etc. Vull dir que hi ha tot implicacions familiars que hem de conèixer. I per últim, que ens expliquin com s'ha fet la valoració per part de l'equip, quin és el procés que s'ha seguit, que és el que deia la Lídia, que sempre posen, no? Però totes aquestes dades les preguntem precisament perquè el jutge pugui valorar per si mateix la prova. No ens cal un tècnic que ens digui el menor diu la veritat, perquè això és una decisió judicial. I insisteixo en això. Per tant, si només volem saber si el menor ens diu no la veritat, no cal un informe pericial. Si hem de saber què és el que ha passat en el moment que va fer la revelació, amb qui més va parlar, etcètera, etcètera, perquè tot això pot influir, és com necessitem aquest informe pericial. Era en aquest sentit. I jo del tema civil no puc parlar, i si un cas la jutgessa... La Lídia, si la Lídia, una cosa sobre els informes... Sí que hem anat millorant i el tema és que a més de que diguem la credibilitat del relat del menor en aquest context, de que si realment està basat en un relat real, sí que ens demanen que fem una exploració de les conseqüències o de la situació viscuda. També ens estem trobant ara darrerament que el que ens demanen quan ja s'apropa el dia del judici, que també som citats per ratificar aquest informe, és que fem un segon informe valorant si el menor està capacitat o no per anar al dia del jutjat i poder declarar davant del judici quan hi ha una franja d'edat que realment el jutjat demanaria que fos citat. Si no, s'utilitza la prova preconstituïda i el menor no hauria d'anar a declarar. ¿Vale? Si el menor hagués d'anar a declarar, perquè realment encara que nosaltres valorem que pot haver-hi molta afectació, sí que també recomanem que s'oficia a l'oficina d'atenció a la víctima perquè faci l'acompanyament i tota la preparació perquè pugui anar a declarar en el dia del judici. ¿Vale? Però bueno, cada jutge ho demana a la seva manera i tants informes, tantes diferències trobaríem. Bé, els informes poden tenir efectes no només en el que és la valoració del testimoni del menor, sinó després de cara a determinar els danys causats pel fet, a efectes de, per exemple, responsabilitat civil o fins i tot hipotèticament de que el jutge pugui valorar la gravetat del fet tenint tots els elements sobre la taula i per tant quin impacte real ha tingut el fet sobre el menor, no? I aquí és on preguntaríem a Bàrbara, there was a question. Did you understand? It was the how... Tens la pregunta, Bàrbara, és a dir, com funciona en el teu país? Sí, sí, els casos civils sí que ho he entès, a Islàndia, ho he entès perfectament, sí. Nosaltres no utilitzem la Barnahus per fer això, En els procediments civils, normalment el que tenim és un expert, un pèrit, que prepara un informe, és un pèrit psicòleg que parla amb els infants, i gairebé sempre, el jutge gairebé mai no veu l'infant. Depèn de l'edat, evidentment, Però si vol parlar amb els infants mateixos, el jutge ho pot fer potser al despatx del psicòleg, o el psicòleg pot venir al tribunal. Però Barnahus no forma part en absolut de tot això, No, darrere. Hola, bon dia. Francesc Domingo, pediatre d'atenció primària a Balaguer. Parlo des de la primària
i m'agradaria primer agrair la possibilitat que un castell tan difícil d'entrar com és l'àmbit jurídic accepti tantíssima gent que som a la trinxera i que ens sentim molt lluny de vegades d'aquests grans teatres als quals ens fa una mica de por acudir. Jo voldria fer un parell de reflexions. Primer, vull donar les gràcies a tot el que ha fet possible això perquè els que estem a la trinxera puguem veure allà on volem anar, on és el nostre cel. Per mi, una Barnahus, quan ens toca a la primària parlar amb molts nens i moltes famílies que ho han viscut, doncs és saber que trobaríem un cel aquí. O sigui que moltes gràcies per presentar-nos-ho, especialment a la senyora Bàrbara, que hagi tingut l'agraïment d'ensenyar-nos-ho. Però faria un parell de reflexions. Jo crec que tots plegats hem de aplicar-nos una cosa que ens provoque que el mateix que anem a voler resoldre les famílies per les situacions de maltractament i de malentès intrafamiliar que repercuteix en els nens, l'estiguem repetint nosaltres, fins i tot en aquests foros en els quals entre nosaltres com a professionals ens desautoritzem, no acceptem l'altre, no acceptem el criteri i l'únic que estem fent és mostrant a les famílies que entre els professionals tenim els mateixos dificultats que tenen les famílies que teòricament nosaltres volem ajudar. O sigui, una mica d'humilitat tots plegats em sembla que ens aniria molt bé i que a partir d'aquí procuréssim aprendre dels altres i poguéssim aprendre a posar-nos les ulleres que els altres porten i no les nostres, que ens han miopitzat en la universitat en un determinat corporativisme que ens fa molt mal. I em permetreu... em permetré una llibertat. Si estem tots fets de reculls de petitesa i ens toca viure en la més gran fragilitat, d'on surt llavors la meva rigidesa? El cor eixut, esquerp, m'has atibat. On he reclòs la meva humilitat? Fins a quin punt el concepte garantista que la nostra llei dona és superior a l'interès superior del menor? Jo em faria aquesta pregunta bastant a fons. I voldria dir també que és important perquè si volem arribar als infants no ho podem fer des del corporativisme de cadascun dels professionals. Hem de saber renunciar al nostre corporativisme professional, mirar què ens falta, anar-ho a buscar en els companys de camí que hi són però que de vegades no volem veure, i aprendre del que podem fer conjuntament en benefici d'aquells que ens demanen ajuda i que a vegades no escoltem perquè estem massa enfrascats en les nostres dificultats. Si hem arribat... Deixa'm acabar una... concretar una pregunta, si us plau. Sí, la concreto. Hi ha més paraules demanades? Sí, només diria que m'agradaria preguntar si a nivell d'Islàndia permeten una decisió que nosaltres, quan treballem amb el tema de l'abús sexual infantil, diem: si un nen ha sigut capaç de tenir la confiança en els ulls d'una persona que l'ha escoltat, fins a quin punt no hauríem d'assegurar la continuïtat d'aquesta persona com a acompanyant d'aquest nen en aquests primers passos per evitar que aquesta primera actuació no sigui la correcta? Perdó per la vehemència, però els que estem a la trinxera i tenim el problema i sabem que això és prevenció terciària, però nosaltres hem de fer la primària i la secundària, aprenent tots, i professor Tamarit, a la Universitat de Lleida hi ha un curs que ensenya a tots els professionals d'atenció primària durant una setmana què és el maltractament i l'abús sexual. Val la pena que tots el difonguem, que busquem també què és el que pots fer. Perdó per allargar-me, però em sembla que els que tenim el cor aquí també havia de sortir. Gràcies. ¿Vas a contestar? Yo quiero contestar algo, sí. Bueno, yo le tengo que decir que de todo lo que ha dicho solo hay partes que he entendido. Hay otras partes que no, pero bueno, le agradezco la intervención. Lo primero, mi total respeto para la gente que está en la trinchera, porque yo también me considero que estoy en la trinchera, pero a lo mejor en otro ámbito.
Y luego, en cuanto al corporativismo, que yo creo que eso sí lo he entendido, quiero decirle que precisamente las Barnahus lo que persiguen es esto, que distintos profesionales de diferentes sectores nos unamos, ¿vale? Y que todo ruede mejor y que haya pues una comunicación entre todos. Entonces, en ese sentido, yo creo que el proyecto es muy interesante. Para lo demás, lo siento, pero no llego. A veure, sí, no, un petit comentari en relació, completament d'acord, i de fet el projecte amb el que s'està treballant i el de Barnahus és precisament la persona a la que el menor ha confiat la informació, és per tant una persona que té més confiança el menor amb ella, doncs l'estigui acompanyant en aquest primer moment, i fins i tot amb algun dels casos quan l'Emilia ens va explicar la visita que es feia a la Barnahus, vull dir, ens explicava això, que precisament o bé el mestre o bé el metge, el que el menor li ha explicat el que li passava, són els que l'acompanyen a la Barnahus. Per tant, forma part també d'una integració al model. I no puc compartir l'observació que ha fet, que em sembla que l'he entès, del garantisme. El garantisme és un dret fonamental aconseguit després de molts anys, de molta injustícia. El garantisme és per tots. Tots volem que el sistema sigui garantista. Evidentment que a vegades es pot veure des de fora, i quan estem parlant d'abusos infantils pot ser dur pensar que l'acusat d'aquell delicte té uns drets, però ens hem de pensar, i si ens acusessin amb nosaltres, no voldríem que el sistema fos garantista? No voldríem que no se'm considerés innocent fins que es demostrés el contrari i que jo tingués una possibilitat en el procés de portar la prova de descàrrec per fer veure que el que m'estan acusant no és veritat? Per tant, el garantisme no és cap broma. Són anys i anys i anys de lluita per assolir el nivell que tenim ara, garantit per la Constitució. Només volia puntualitzar això. Sí, hem de recordar que hi ha un dret constitucional, el dret a un procés just, que és un dret fonamental, que a més correspon a un dret de la declaració de la Convenció Europea de Drets Humans pel que veia el Consell d'Europa, que és precisament el dret a un procés just i que precisament sempre és un límit en aquestes qüestions. It was a question about this person who provides... Pregunta sobre aquesta persona que proporciona suport a l'infant durant tot el procés. Això és una provisió en el vostre sistema? La veritat és que no estic segura de poder afegir res a les respostes que ja s'han donat. Només puc dir que estic d'acord amb vosaltres. Jo no sóc un especialista en el que el metge hauria de fer. Ara bé, la idea del Barnahus és que tothom treballi plegats, de manera que tots els professionals implicats puguin treballar mà sobre mà, més bé plegats. I no puc afegir res més, sincerament, a aquestes respostes que ja s'han donat. Aquí i allà. Sí, si us plau, les preguntes breus perquè ens anem atençant al final i hi ha bastantes paraules demanades. Hola, molt bon dia. El meu nom és Israel Belchi, jo vinc d'una entitat que es diu DINCAT, que treballa amb persones amb discapacitat intel·lectual. Llavors m'agradaria fer una pregunta a la Carme. Em permeto el luxe de fer-la des del meu col·lectiu, que no és el que protagonitza la jornada d'avui, però crec que el dubte que tinc pot ser extrapolable també, evidentment, per la infància. Mireu, jo una mica el que tinc que fer la meva feina és mirar de millorar la situació d'aquest col·lectiu quan passa en un procés judicial per tot el que fa a la victimització, especialment la victimització sexual, que també té una prevalença que és molt, molt, molt alta. Llavors, si el meu dubte parteix d'una premissa del que has explicat, Carme, que potser entès malament, llavors, premissa falsa, dubte que no hi cap aquí, no? Però si no entès malament, tot i que existeix una norma que obligui, en alguns casos, a que existeix una prova preconstituïda, com per exemple exposa aquest avantprojecte de llei que comentaves al final de la teva ponència, finalment és potestat del magistrat requerir una altra declaració de la víctima. Si això és així, i tenint en compte que ara resolent un dubte parlaves de la sensibilitat i la cultura dels magistrats,
tu què em recomanaries que fes la meva feina? Que els meus esforços anessin cap a modificar la norma o que es modifiqui la norma o cap a aquesta sensibilitat cap a l'estament judicial? O les dues coses? Bé, sens dubte les dues coses. Sens dubte les dues coses. L'avantprojecte no és norma encara, per tant està, és un avantprojecte, és una proposta, encara està en els ministeris, per tant s'hauria de, s'ha de portar al Parlament perquè ho discuteixin els grups polítics i s'apliqui, és una llei orgànica, per tant cal una majoria qualificada i no està al patio com para, ¿verdad?, para muchas mayorías. Però bueno, dit això, evidentment que ens cal més sensibilitat amb el tema victimològic i una millor formació de la que parlava el Josep Maria. Ens cal més formació de la que reben els jutges en temes victimològics. I ara ja tenim amb l'Estatut de la Víctima la possibilitat de que s'acordin les proves preconstituïdes, s'enregistrin i es reprodueixi. Què cal? És que cal que els jutges tinguem clar quins efectes produeix el circuit judicial sobre la víctima i si val la pena sacrificar part d'aquesta, diguem, estabilitat en ares d'obtenir la veritat del que va passar. Per tant, és un equilibri certament difícil, no? Quan més formació victimològica tinguem, més fàcil és que els jutges puguem entendre el que ens diuen els peris quan ens diuen no és recomanable que torni a declarar, vale? Però hi ha vegades que per l'edat que té, encara que sigui menor, però un menor amb 17 anys, amb el que diguem que li podrien, amb 14, amb 15 o amb 16 o amb 17, li podrien obrir a un expedient de menors per mentir, és difícil que el jutge d'adults prescindeixi de la seva declaració, d'acord? Perquè no és el mateix veure un enregistrament que poder des de en primera persona sentir l'explicació del menor. Per tant, cal més cultura per conèixer ben bé quins efectes té i valorar aquests efectes si val la pena o no sacrificar-ho. Per tant, hem d'incidir en les dues coses. Quan tinguem una norma que digui això és obligatori, l'avantprojecte diu és obligatori fer-ho amb menys de 14 anys, però és obligatori fer-ho, però també hi ha una coletilla, salvo que, vale? No vol dir que sempre... Per raons justificades. Exacte, sí, sí. Bé, hi ha una altra pregunta. Hola, bona tarda. Les preguntes i també intentem unes respostes. Sí. Per... Jutjat de pau, jutgessa de pau. Moltes vegades la primera persona que es troba amb un problema d'aquests és el jutge de pau, perquè és una de les persones de confiança, sobretot amb els pobles petits com el que jo represento. La gent ve i t'ho explica, vale? T'ho explica tot. Aleshores, ens trobem que no tenim formació de com ajudar-los i, a més, com que no som jutges de carrera, moltes vegades no som professionals de la justícia, només tenim unes aptituds i estem acotats amb això. La magistrada ens demanava ajut. Com podem ajudar si estem tan acotats i què podem fer per ajudar quan ets la primera persona que venen a demanar-te ajuda? ¿Puedo contestar? Sí. Pues comunicarlo a Fiscalía de Menores. Coja usted y mire, nosotros hacemos guardia 24 horas los 365 días del año. Usted llama a cualquier hora y hay un fiscal de menores que le puede atender. Pero además puede mandar un fax, cualquier comunicación y nosotros abriremos lo que he dicho antes, un expediente de riesgo. Nosotros nos llevan comunicaciones de cualquier persona y de un juez de paz, pues bienvenido sea. Da igual la persona que tenga conocimiento de esa situación. Ahora sí, lo que pido, por favor, lo más detallada posible. No omitan detalles, o sea, todo lo que sepan, facilítenlo, porque a nosotros nos sirve para valorar desde un inicio la situación de riesgo. O sea, que estamos a su disposición. Hola, bona tarda. El meu nom és Maria Hernández, soc estudiant de Criminologia i vaig anar a la presentació de Barnahus el passat 4 de desembre. Em va agradar i he tornat, però tinc els mateixos dubtes. Bueno, primer de tot vull comentar una cosa que ja que ha sortit. Una de les coses que més em va agradar d'aquest projecte
és, primer de tot, clar, la resposta que se li fa a la víctima, menor d'edat, i en segon lloc que ens presentaven un projecte multidisciplinari, i és el que suposo que primer més interessa i que és necessari. Doncs bé, doncs parlo dels tres temes que no li trobo solució. La senyora fiscal de menors sí que n'ha parlat d'un d'ells, que és el tema de l'embut. I llavors, en el seu dia, el dia 4 de desembre, es va parlar que la casa es faria només a Barcelona. Ara han escoltat que es farà també a Tarragona. Però dic jo, i què passa amb Lleida i amb Girona i amb altres poblacions? Llavors, el tema de l'embut, en què es pot resoldre? Amb infraestructures, amb professionals, o és un tema només de pressupostos? Després, un tema que per mi té molta importància. Com penseu, els que dueu a tema aquest projecte, que això tingui una propaganda pública, és a dir, un ressò públic perquè la ciutadania en general sigui coneixedora d'aquest projecte, és a dir, de la Barna House, i en moment necessari en pugui fer ús. I ja està. Bé, molt bé. Sí, contestarà l'Emili, si li atancen un micròfon. I després hi ha aquí dues paraules, aquí davant, fa estona que estan... Després, si algú més vol demanar, farem ja un torn tancat, per ja queda poc temps. Abans de tot, no, és que quizás potser no havia quedat clar, i ho sento, però el 4 de desembre no vam parlar, bueno, jo crec que no es va dir exactament on s'havia de començar. De totes maneres, començar en Tarragona no és decisió nostra, sinó que va ser una decisió del govern. Nosaltres ens sembla una bona decisió perquè s'ha de començar en algun lloc. És cert que les experiències que vam visitar a Suècia i Islàndia sempre començaven en un lloc petit, un lloc accessible, i després se desplegaven, no? La idea, sí, jo crec que és important tenir un pla d'acció, no? de on s'anirà fent aquestes cases a tot el territori. La proposta que fèiem a l'informe sota el mateix sostre és que hi hagi almenys una a cada província, per començar, no? I després, com per exemple a Suècia, entre 2005 i 2018 s'han creat 30 cases dels infants. O sigui, és una cosa que normalment no sé el ratio de quantes poblacions està afiliada a cada casa, però això és una cosa que sí que s'ha d'anar mirant, no? per evitar aquest tema de l'embut. No sé si he contestat. Ja, Laura. Bon dia a tothom. Soc Isabel Núñez, jurista de Gaia. La pregunta la plantejo una mica en general. Bueno, son dos cuestiones. Una es que aquí voy a hablar en castellano porque me parece que hay alguna cosa a lo mejor, no sé si me equivoco, pero bueno. Contamos con dos unidades especialistas en tema de abusos sexuales, la Unidad de Pediatría Social de Can Ruti y la UFAM de Sant Joan de Déu. Y me gustaría saber, desde su perspectiva, cuál ha de ser la participación de estas unidades, si han de intervenir o es mejor que nos esperemos a que sea explorado el menor de edad que verbaliza que ha sufrido un abuso sexual, a que sea explorado por el equipo técnico penal. Y en el caso de que se haya ya explorado por la UFAM o por la Unidad de Pediatría Social y ya hayan emitido un informe, ¿qué utilidad tiene este informe en el proceso penal? Y la segunda cuestión es, ¿cómo ven la importancia de trabajar con el agresor y la reparación del daño en todo este sistema? Ya está. Bueno, pues yo misma, ¿no? Yo también puedo contestar. Bromen, a ver, ya no me acuerdo, me han dicho lo de la reparación del daño y se me ha ido ya la cabeza la primera pregunta. Ah, sí. A veure, el projecte de Barnahus és precisament que a la Barnahus estigui ja un equip similar al de Can Ruti o al d'UFAM. Per tant, els especialistes haurien d'estar amb aquesta equipació, digueu-li com vulgueu, perquè sigui amb una sola visita es pugui fer tot, no? I no hagi de... Bueno, si és que es pot fer aquesta primera exploració i després requereix més atenció, sigui de forma subsiguent. Per tant, crec que el projecte inclou precisament la incorporació
d'algun professional. Com es valoren els informes de l'UFAM o tal? Pues com qualsevol informe pericial. Reitero, el que no és de rebut és que es digui esto pasó porque lo dice el perito. No? Això és una funció judicial que és qui s'ha de valorar la prova. El perit el que ha de dir és quines circumstàncies han envoltat el menor i en quina situació estava, etc. i en el seu cas les seqüeles que el menor presenta derivades del fet delictiu. Però em sembla que són absolutament habituals aquests informes, es citen a judici sempre aquests perits i es valora la prova de les seves declaracions i dels seus informes. Jo quería hacer una precisión. Can Ruti y San Joan de Déu trabajan súper bien. Los informes que nos llegan son completísimos y estamos encantados. Entonces, yo creo que el sistema podría ser igual que en los casos de... igual que lo tenemos en la unidad terapéutica de Tillers. La unidad terapéutica de Tillers es un centro de reforma de internamiento de menores, de mayores de 14 y 18 que han cometido delitos, que como es terapéutica está asistida por psicólogos de San Joan de Déu. Entonces, yo lo que haría sería algún tipo de convenio o algo para que esta mismo, es que estáis muy especializados en este tema y además trabajáis muy bien, yo utilizaría o los utilizaría vosotros en la Barnahus, la verdad. Perdón, un moment. Tant en el treball previ que hem fet de la Comissió Interdepartamental per posar en marxa les cases d'infants, com ara a Tarragona, qui hi ha representat amb totes les garanties és el Departament de Salut, qui està definint quin és el model i quin especialista ha d'estar en aquesta casa d'infants. També, evidentment, la DGAIA ja està representada i tots els estaments, interior, ensenyament, serveis socials i, com no, justícia. ¿Vale? I qui ha de definir el model i quin és el professional que ha d'estar en aquesta casa és Salut, que és qui té la competència tant amb Sant Joan de Déu com amb la unitat terapèutica de Can Ruti. ¿Vale? Era només, més veure, ells han de decidir quin model aportaran o quins professionals han de portar en aquesta casa d'infants. Jo per donar alguna resposta a la segona qüestió, el tema del treball amb els agressors i de la reparació no s'ha plantejat dins del que és la proposta de desenvolupament de les cases d'infants, però és un tema que jo crec que en una segona fase doncs, hauria de tenir-se en compte. I també doncs, la vinculació amb el que podrien ser alguns procediments de justícia restaurativa que puguin ser idonis per a alguns casos, que precisament doncs, puguin incloure tant la part de l'abusador a part, per exemple, del treball familiar, si és el cas, si fos necessari, i la part també de la reparació del dany. Això podria entrar dins d'un procediment basat en principis de justícia restaurativa. També hem de tenir en compte que una part molt important d'aquest projecte és que tingui la part científica, la part d'avaluació del projecte, i que, per tant, doncs, a partir d'aquí això pot permetre nous desenvolupaments. Passa que jo diria que això de moment ho hauríem de veure com una cosa de pas a pas, no? Hi havia per aquí prop també alguna pregunta? Sí, la qüestió que has preguntat penso que és molt rellevant i per això amb l'Emily, que ella ho ha introduït, el que passa que no ens ha donat temps de dir-ho, ha d'haver una comissió perquè la selecció dels professionals ha de ser valorada seguint els principis de qualitat de la Barnahus. Aleshores, fins a cert punt ens serveix la formació que hi ha hagut fins ara, però hi ha una altra part que s'ha de complementar. Si la persona de la UFAM o d'on sigui demostra que té aquesta formació i que compleix amb els requisits de qualitat de la Barnahus, podria ser una de les que treballi a la casa. Però s'ha de fer aquesta comissió, perquè si no tenim el risc de que no es compleixin aquests criteris de qualitat. Últimes preguntes. Alguna més i ja tancarem. Un, dos, tres, quatre, molt breument. Hola. Queden 5 minuts. Me llamo Carlos, es una pregunta tirando aquí. Soy fiscal y tengo una pregunta técnica respecto a lo que es la eficacia de la prueba preconstituida. La prueba preconstituida es una prueba, una diligencia de instrucción con eficacia probatoria en el plenario. La pregunta es, ¿qué pasa cuando en instrucción, citados correctamente el abogado de defensa y el acusado, no vienen?
cuando la pena es inferior a 2 años o cuando la pena es superior a 2 años. No sé si se ha entendido la pregunta. Bueno, o sea, es que es un tema práctico que me pasó en su día. ¿Qué pasa cuando un maltrato, que la pena es de 6 meses a 1 año, a un menor, el acusado y su letrado, debidamente citados, no van al EAET? Vale. Si se puede hacer esa prueba y luego reproducir en el plenario, porque en el plenario se puede hacer la prueba sin asistencia del acusado, uh-huh, en esos casos. Claro. Y en caso contrario, cuando la pena sea superior a 2 años, yo no puedo hacer esa prueba, pero ¿puedo detenerle o meterle preso para hacer la prueba reconstituida? Uh-huh. Bueno, digamos que no son horas de... Bueno, vamos a ver, si desde luego, si la pena es inferior a 2 años por el delito, raramente lo será con abusos sexuales a menores, pero si lo fuera, desde luego... Lo que el Tribunal Europeo ha dejado siempre muy claro es que la validez de la declaración hecha de forma preconstituida pasa porque haya habido contradicción o al menos posibilidad de contradicción. Es decir, que el investigado, acusado y a través de su defensa haya tenido la oportunidad de participar y de formular preguntas al menor. Si esa oportunidad la ha tenido y no la ha aprovechado, eso no es obstáculo para que se valore como prueba preconstituida. Por lo tanto, a la pregunta de si la pena es inferior a 2 años, ¿se puede hacer la declaración aunque no venga ni el letrado ni el acusado? Sí, sí, ¿vale? Porque eso respeta las pautas que nos han dado los altos tribunales, el Supremo, el Constitucional y el Tribunal Europeo. Ahora, si la pena excede de 2 años, yo ya tengo más dudas. ¿Por qué? Porque es verdad que estaríamos en el mismo caso, pero en ningún caso admitiríamos un juicio y que pudiera hacerse esa declaración en el juicio si no estuviera delante el acusado y, por descontado, sin su abogado, ¿vale? Entonces, a la última pregunta, ¿se podría detener? Yo creo que sí, se le podría detener para que fuera partícipe y, evidentemente, el abogado tiene que asistirle. ¿De acuerdo? Por lo tanto, yo diría a la segunda cuestión, si es un delito que tiene prevista una pena superior a 2 años, yo desde luego no me arriesgaría a hacerlo sin el letrado y sin la presencia del investigado. Bien. Hola, yo soy Pilar Martín, soy magistrada de la sección 12 de la Audiencia Provincial, especializada en familia. Primero de todo, decir que ha sido maravilloso todo lo que habéis explicado, interesante, y que no quiero hacer ninguna pregunta para vosotros, sino que me ha preocupado ver la reacción tanto de la policía aquí presente como sobre todo del doctor. Y les entiendo perfectamente, les entiendo como persona y como juez. Entonces les quería comentar, primero, por un lado, lo de quién trabaja mejor, quién trabaja peor, cuánta gente intervenimos. Bueno, no, pero todos tenemos, parece que cada colectivo tiene su repelús con respecto a lo que hacen otros o lo que no podemos hacer. Yo creo que el problema fundamental es que vamos todos desbordados y como vamos desbordados no tenemos espacios para hablar entre nosotros y para intentar llegar a acuerdos o a reuniones o a todo lo que se está hablando. Por tanto, todo esto que estáis diciendo, si se consigue hacer, maravilloso. Pero desde el ámbito penal, claro, estamos hablando porque el burnout es para casos de delitos y a ser posible que llegue un momento que se acaben probando. ¿Qué pasa cuando no se prueba lo que decía el doctor, ¿no? En derecho penal, indubio pro reo, en caso de duda hay que absolver. Y después venimos los jueces de familia. Si ese delito se ha cometido en el ámbito de la familia por un padre o una madre, exclusivamente en este caso, porque si se ha cometido por tíos o demás, irá a instrucción ordinaria y o absueltos o no absueltos. Pero bueno, también podemos privar de visitas a tíos o abuelos que nos las piden y les decimos, pues mire, no, porque usted tuvo esta condena y para nosotros no está tan claro, ¿eh? Entonces, una cosa es el indubio pro reo que lleva a la solución y otra cosa es el derecho de familia. En derecho de familia el principio fundamental es el interés del menor. Y si para el interés del menor, aunque el padre o la madre o quien sea haya sido absuelto, con los datos que hay tenemos alguna duda,
a ese padre o a esa madre se le quitan las visitas. Dejemos de hablar de visitas porque es una palabra que no hay que emplear. Los padres no visitan a los hijos. Se le quitan las relaciones paternas o maternas y o bien se le suprimen el ejercicio de la patria potestad o incluso en casos muy graves se puede privar la patria potestad. Entonces quería comentar esto para que no pensemos que una absolución implica absolutamente el desamparo del menor. Hay otras soluciones a nivel de derecho de familia, que es civil. Molt bé. No era una pregunta, sinó una intervenció que crec que ha estat molt oportuna. I l'última pregunta farem ja, perquè estem ja gairebé a les dues. Allà n'hi havia una, crec. No? Ah, bu. Bueno, aquí feia molt temps ja, sí. Res, dos minuts. Molt ràpid. Moltíssimes gràcies a tots. Dos minuts, no un. Un minut. Bé, sóc Elisabet Ferran, fiscal adscrit al Servei de Violència de Gènere aquí a Barcelona. A veure, a mi m'ha encantat el model que heu presentat, m'ha encantat la intervenció de tots, especialment de la convidada, la companya d'Islàndia. Voldria fer una pregunta. El model Barnahus està pensat només per casos d'abusos sexuals. Nosaltres el dia a dia del treball, de la feina de violència de gènere, ens trobem doncs, que, clar, tenim moltes víctimes, moltes vegades desgraciadament invisibles, que són doncs, els fills que viuen no? de manera o física o sensorial aquests mals tractaments que hi ha en l'àmbit familiar dintre la llar. No? Llavors era per si ja que s'està repensant aquest model per Catalunya, si s'ha pensat en un model Barnahus dintre el que seria aquesta casa en què també es contempla el delicte de l'abús o es pensaria també en un altre model de casa on també es tindria aquesta sensibilitat per a aquestes víctimes que no arriben a ser víctimes d'abusos sexuals però que poden quedar greument estigmatitzades per la resta de la seva vida. I també a la companya, a la jutja islandesa, si a Islàndia aquest tema dintre el que és l'àmbit de violència domèstica, no sé si potser se m'ha escapat a mi, si està pensat també aquest model Barnahus específicament per a aquests casos. Res més, gràcies. I molt bona feina. La idea... Sí. La idea aquí és començar pel tema d'abús sexual, perquè com sempre no? S'ha de començar per algun tema i després a mig termini ampliar, no? Perquè és, com que és tot un canvi de xip, no? Un canvi de mentalitat, un canvi de tot. No? Començar per aquest tema, per enfocar-se i després, clar, aprofitar l'expertesa, aprofitar la coordinació, aprofitar l'espai, aprofitar això per atendre a tots els nens i nenes víctimes de qualsevol forma de violència, que això també va de la mà de la llei orgànica. Ta. Bàrbara? Sí, a veure, al començament la idea era que el Barnahus només fos per delictes sexuals. Després vàrem afegir altres coses. Ara tenim tota mena de delictes comesos contra els infants, menors de 15 anys. Aquest és l'únic límit segons la llei. És a dir, si ets menor de 15 anys i has estat víctima d'algun tipus de delicte, vas a la Barnahus per la vista oral. I sí, l'utilitzem en casos d'abús, en casos de violència domèstica i coses així. He respost a la teva pregunta de manera clara i concisa? Són les dues, ja tenim un compromís d'acabar, ja sé que hi ha molta gent que volia parlar, som molts, realment ha estat un acte fantàstic i jo crec que recullo el sentiment de tots els organitzadors, professionals, Save the Children, Societat Catalana de Victimologia, Centre d'Estudis i també de tots els assistents que heu aguantat aquí fins al final, no heu aguantat, sinó que heu estat aquí amb molt interès, es veia amb les cares i crec que experiències com aquestes les hem de repetir. El que sí que us puc dir és que tot el que hem anat recollint en el debat hem pres nota i ho tindrem en compte dins del grup de treball on seguim encara en aquest projecte. I ara doncs, acabarà cloent l'acte la directora del Centre d'Estudis. Sí, bueno, jo només agraïu-vos a vosaltres la presència i també, evidentment, a Save the Children. I només volia dir-vos dues notes a nivell d'informació.
La primera és que us encoratgem a que seguiu el que fem al Centre d'Estudis Jurídics amb tot el que són les activitats obertes. Ara, a títol d'exemple, dius que el 20 i el 22 farem el Fira Activa, que serà presentar aquí en el CECFE, farem una fira presentant totes les bones pràctiques del servei d'execució penal, tant de víctimes com també de justícia juvenil, i estarà oberta a professionals, però sobretot a la tarda estarà oberta al públic. I també el 27 fem una jornada del tràfic d'éssers humans. N'hi ha d'altres, però que ara en aquests moments no les tinc al cap per dir-vos-les. Però sí que us encoratgem a que o ens donegueu el vostre email i us anem enviant informació, o que serviu al Twitter. I després també informar-vos que precisament aquest dilluns suposo que passarà a l'acord de govern la creació de l'Observatori de Justícia en Violència Masclista. Un observatori que serà multidisciplinar, perquè estarà format per la gent que està amb totes les direccions que tracten el tema de violència masclista, però també l'Institut Català de la Dona, la Direcció General d'Igualtat i el Servei d'Atenció a la Víctima de la Direcció d'Interior. I després representants del món judicial, jutges, fiscals, lletrats de l'Administració de Justícia, advocats i procuradors. Aquest observatori tindrà per objecte tot el que és estudi de dades, però també tot el que és la formació de justícia, tant d'administració de justícia com execució penal, i també recerques i promoure la reflexió i el debat en aquesta matèria. Jornades com aquestes, d'aquí a mi m'han sortit com un parell d'idees de grups de treball, i a mesura que anem treballant, doncs suposo que ens aniran sortint altres, i que la veritat és que comptem amb tots vosaltres per anar arreglant i anar fent algunes coses que puguin millorar tant la situació de les dones com els infants. Moltes gràcies.